Les escoles bressol dels pobles de la Garrotxa fa dies que es troben en funcionament. Olot s'ha esperat fins avui, un cop passades les festes d'altura i la diada. La capital de la Garrotxa comença el curs amb 178 alumnes matriculats a les tres escoles bressol municipals, Sant Pere Màrtir, Les Fonts i El Morrot. Són prop d'una desena més d'alumnes que l'any passat. Per què fa escoles bressol, l'any passat en aquestes dates tenien 169 alumnes inscrits, aquest any estem parlant de 178, per tant hi ha un lleuger increment pel que fa a l'opció de les famílies de la ciutat en les escoles bressols municipals, amb el qual també hem pogut donar resposta amb els professionals que ja teníem, ubicant els alumnes a les escoles que en aquest moment tenim en funcionament.